Semblava que havia de ser un partit assequible. De fet, al descans s'hi havia arribat amb un clar 2-0 al marcador. El Vic-Riu primer s'havia mostrat superior a la Nucia i ho havia pogut plasmar en gols. Després d'alguna ocasió errada contra la porteria de Candela, Judit Guàrdia va fer el primer del duel. Núria Sala va pressionar la sortida de pilota i la va cedir per la seva companya, que va xutar creuat per fer pujar l'1-0 al marcador de l'Hipòlit Planàs. Una diana molt celebrada, com també la que va arribar just abans de la mitja part, passada en profunditat perquè Sala es plantés sola davant Candela, a qui va superar sense problemes, anotant així el primer gol de la temporada. Però els partits són molt i molt llargs i les coses ja es van començar a torcer just iniciar el segon temps. Bona acció per banda dreta, centrada rasa i rematada a plaer de González per reduir distàncies. El Vic-Riu primer va perdonar en diverses ocasions durant tota la segona part i va estar a punt de pagar-ho molt car. En aquesta jugada embolicada, Villanueva aconseguia connectar una vaselina que va sorprendre tothom i que servia per empatar el partit quan ja s'entrava el temps afegit. Però encara hi va haver temps per salvar els mobles. Quan l'àrbitre ja mirava el xiulet, Viena va enviar la pilota al fons de la xarxa en aquest córner per donar la victòria al seu equip, la tercera de la temporada. La primera part jo crec que hem estat alguna més bé que la segona, amb pilota sobretot. L'únic que clar, ens ha costat associar-nos a dins, però sí que hem sabut trobar els espais que teníem lliures i res, a partir d'aquí hem fet el perill. A la segona part sí que elles han fet un pas més, ja que havien de buscar el gol, i nosaltres hem anat una miqueta més a la defensiva, no ens hem trobat i hem acabat patint i, bueno, i al final ha acabat entrant en un córner. L'equip ho ha celebrat de valent després del xiulet final. El Vic-Riu primer comença a mirar cap amunt al grup 3 de la Tercera Federació.